Bon dia. Um, al final veurem una mica un model de certificat que ja us adelanto que tenim bastant embastat. Que el tenim bastant embastat vol dir que el tenim molt, diguéssim, trebat per les impressions, inquietuds i interessos de diferents col·lectius. De, un dels principals, diguéssim, és el propi grup de treball de, que lidera l'Oficina de Gestió Empresarial, la Cristina, i després hi ha altres, eh? hi ha els tècnics municipals, col·lectiu de tècnics municipals, vosaltres, hi ha col·legis professionals, i som nosaltres, òbviament, i també hi ha medi ambient, també hi ha urbanisme, hi ha altres col·lectius que també han hagut de, de dir una mica el què. Uh, abans d'això, i deixem-ho pel final, hem, no és que estigui definitiu, però sí que us, puc dir, us podem dir diguéssim que està bastant, bastant pautat ja i que si no passa res, vull dir, en pocs dies o setmanes ja, ja, ja serà a mans de l'OGE i podrà, i podrà posar-lo a l'abast per us i i de més bueno, eh, veurem, per la meva part veurem una mica la intervenció administrativa sobre l'activitat econòmica des d'un àmbit diguéssim, global d'aproximació a, a, a la problemàtica digue, si es pot dir problemàtica crec que sí l'altre que veurem seran els nivells de garanties de la seguretat en activitats eh, diguéssim també una visió general per aproximar-nos a a al plantejament de solució que s'ha fet amb aquesta llei d'ara al juliol és a dir per quin patró de solució ha seguit la llei, quin és aquest patró, doncs és el que veurem eh, específicament en l'àmbit de legalització d'activitats eh? la llei parla de moltes altres coses ara estem enfocats solament en el tema de les activitats veurem les, les modificacions introduïdes a la llei 3-2010, la nostra, la de prevenció d'incendis, perquè adaptar, diguéssim, doncs aquest nou enfocament de com resoldre la qüestió de la legalització de l'activitat, ara sí pròpiament en el vector prevenció d'incendis Eh, i a més a més solucionem de rebot nosaltres, almenys entenem que hem solucionat la indefinició que hi havia en la pròpia llei 3-2010 en l'article 20, bàsicament, quan parlava de la intervenció municipal d'una manera tan i tan genèrica que no es deia res, que tot quedava en l'aire que cada ajuntament havia de fer el que interpretés que podia o volia fer eh, doncs aquí eh, doncs el que hem fet és tipificar diferent casuística i marcar eh, quin és el, el, el el procediment diguéssim que s'ha de seguir um, i per l'últim veurem el desenvolupament normatiu necessari que justament per la part que ens toca um, el màxim interès és en el model de certificat primer de declaració responsable per després també atacar la, norma, la documentació que ha de servir per legalitzar la, les activitats en comunicació prèvia primer les de DDR. Bé la intervenció administrativa um, tal com deia la Cristina el que fem és reforçar aquest, aquest espai, diguéssim, aquest escenari en el que pues, hi haurà un paquet d'activitats que es legalitzaran per un règim de declaració responsable, que vol dir el titular declara responsablement complir tots els requisits exigibles i ho posa en coneixement de l'administració. Minut després obre l'activitat. Aquest és el model de declaració responsable. Per introduir ja en aquest punt el tema del certificat tècnic, doncs sí, has de disposar d'un certificat tècnic. Per què? doncs creiem que has de disposar d'un certificat tècnic i així va entrar en el, en retext de la llei perquè a la persona titular no se li pot reconèixer que tingui coneixement de tots els requisits tècnics, especialment tècnics, que al final són els que ens interessen, almenys a nosaltres i en els tècnics, que es compleixin a l'activitat. I com que no se li es presumeix el coneixement d'aquestes qüestions tècniques, se l'acompanya, se'l fa acompanyar necessàriament d'un arquitecte, d'un enginyer, enginyer tècnic, arquitecte tècnic, el que sigui, Um, perquè li certifiqui que l'establiment, que l'activitat no té cap incompatibilitat manifesta ni menys que sigui perillosa. I ja està. Per tant, en la declaració responsable el que apareixeria com a documentació seria un certificat tècnic i, i la pròpia declaració responsable que és l'únic document que es presenta a l'administració. La declaració. El certificat tècnic és un document de relació particular entre el propietari de l'establiment i el tècnic que li fa la verificació de, del, seu, del seu local. Va? En un segon nivell, i amb això ja passaríem a un nivell més alt d'incidència, si voleu, de qualsevol de vector eh, ambiental, de seguretat, el que sigui, doncs estaria la comunicació prèvia. Amb la comunicació prèvia què és el que hem d'obtenir, què és el que s'ha de presentar doncs, pròpiament la comunicació d'inici de l'activitat que també diguéssim, habilita a obrir l'endemà o al mateix moment de presentar-la a partir del moment de presentar-la aquí sí que s'ha de disposar d'un projecte tècnic també redactat per un tècnic competent i aquest projecte tècnic doncs, ha de ser un projecte tècnic global que descrigui i justifiqui com es compleixen tots els requisits legals i especialment els tècnics que són atribuïbles a l'activitat són aplicables a l'activitat. Aquest projecte tècnic és una memòria ambiental? Home, no ben bé, sí, però no del tot. És un projecte d'incendis? Sí, però no del tot. Serà un projecte doncs, que el tècnic redactarà verificant tot el que incideix sobre aquella activitat, instal·lacions, eh, incendis, eh, temes ambientals, etc., per recollir-ho i justificar degudament que es compleix la normativa i ja està. I després hi apareixerà un certificat d'adequació que el que fa és eh, casar l'actuació prof professional primera de fer un projecte amb l'actuació professional final de eh, pots obrir l'activitat. Certifico que si aixeques la persiana, el que hi ha al darrere s'ajusta al projecte que jo o un altre col·lega ha redactat. Val? Per tant, no només és un projecte que pot quedar amb una declaració d'intencions que un professional ven amb el seu client, sinó que a més a més de vendre aquesta actuació professional de declarar intencions de complir la normativa hi ha una segona actuació professional molt raonable que hi sigui que el tècnic digui sí sí i allò que diu aquell projecte que el puc haver fet jo o un altre és el que hi ha darrere d'aquesta persiana. Val? amb els descansos diguéssim normals que fem tots els tècnics o, o dipòsits diguéssim de responsabilitat darrere d'altres tècnics que han fet altres actuacions professionals clar o altres empreses que tenen també la responsabilitat de declarar prestacions, per exemple, sobre productes de la construcció. Això sempre hi serà, sempre. Mm? Però sí que volem que, donat la redacció d'un projecte, doncs hi hagi el tècnic que darrere doncs digui sí, sí, i aquell projecte s'ajusta a la realitat de l'establiment avui i ara per poder obrir. A partir d'aquí què? Doncs com les obres, igual. La responsabilitat del titular, si adultera aquelles condicions, doncs la té indicada clarament. Mm? no és un esquema nou, ja ho sabeu, eh? però sí que a vegades, i més diguéssim en tot el procés de, de canvis, no? de, de, de lo que eren les comissions d'indústria i activitats classificades, on es resolien els expedients de llicències d'activitats municipals de major incidència, després amb el canvi de la IAA, després de la IAA, la PACA, amb la llei d'incendis, a vegades hem trobat llacunes on alguns tècnics han dit no, no, és que jo no tinc lloc escrit i, i dit i obligat que tingui que fer un certificat per posar en funcionament una activitat. Amb les obres està claríssim, no? Perquè a l'ALOE, el Codi Tècnic, les condicions tècniques i administratives s'han de complir i ja està. Però amb les activitats ens trobàvem amb una mica de punt de discussió. No cal. Fem-ho fer obligatori, fem-ho clar, fem-ho fem, -ho, fem -ho interllegible per tothom i ja està. bueno, després què quedaria? pues el règim de llicència pròpiament. Quan apareixeria un règim de llicència? Pues apareixeria un règim de llicència quan una norma doncs, eh, determinés aquesta necessitat per raó de, de preservar amb majors garanties un interès general. Ja està, com pot ser la protecció del medi ambient, com pot ser la protecció de la salut de les persones, de la seguretat, etc etc. En aquest moment sí que és on apareix el règim de llicència. Qui crida un règim de llicència? La norma sectorial corresponent. Aquesta és qui crida un règim de llicència o autorització administrativa. Què s'ha de fer amb un règim de llicència? A veure, Ara aquí hauríem de desplegar un arbre de diferents normatives, la d'espectacles públics, la d'incendis, la de medi ambient, etcètera, etcètera, que, que no cal, però fixeu-vos que grans trets la llicència és el que més coneixem, perquè és el que més hem viscut de sempre, i sempre s'ha basat, diguéssim, en un esquema molt, en un denominador comú molt, molt clar, que és el, el de que hi ha d'haver un projecte, amb una documentació específica que hi detallen els, els, els responsables, els organismes responsables d'aquell vector d'incidència alta, sigui medi ambient, doncs has de fer una avaluació ambiental i et pauten tots els punts que ha de tenir l'avaluació ambiental, sigui incendis, nosaltres tenim un ordre del 2014 que diu quina documentació s'ha de presentar, sigui espectacles, el decret 112, encara que sigui amb un nivell més, gruix, més gruixut, també diu què s'ha de presentar. Doncs aleshores és la documentació tècnica requerida per la normativa específica que fa aparèixer aquella, aquella necessitat d'unes garanties majors igual a llicència o autorització administrativa el següent pas és rebre les, la resolució del tràmit corresponent, fixeu-vos que ho he ficat vistes al particular, vistes a l'usuari, vistes al ciutadà, com deia la Cristina, llei vistes al ciutadà, doncs el ciutadà que fa presentar i rebre una notificació, rebre una resolució d'aquell tràmit, resolució d'autorització, resolució de llicència, etc. I després què ha de fer el particular? Doncs pues, eh, demanar que es realitzin els controls preventius que s'escaiguin, quins? Depèn de la normativa sectorial els quins digui, en medi ambient hi ha controls inicials i controls periòdics. Molt bé. En espectacles hi ha controls hi ha periòdics. Perfecte. En incendis hi ha controls inicials. Bueno, els que toquin. Poden ser uns, tots o, o, o els que siguin. Bé, bueno, sota quins valors o sota quines uh, intencions clares, diguéssim, s'ha redactat a, a aquesta llei? I després veurem si s'han aconseguit. Eh? Jo també voldria destacar que avui un no pot dir que s'ha aconseguit tot això. Avui s'han posat les peces per intentar aconseguir això i d'aquí un temps veurem si hem aconseguit això. Haurem de posar el termòmetre i dir sí senyor, el primer sí, el segon no i el tercer sí, dos a un. Proporcionalitat. Hem d'intentar tenir règims d'intervenció administrativa que siguin proporcionals els béns jurídics a protegir és a dir, no podem tenir eh, diguéssim, disparitat de proporció no de criteri, no, vaig més enllà eh, el criteri és una cosa molt simple la proporció és una cosa més palpable més gruixuda no podem tenir disparitats de proporció sobre diferents conceptes a protegir eh, en tant que aquells conceptes tinguin una, una naturalesa diguéssim d'importància diferent això no pot ser les activitats han d'estar regides sota un sota una òptica de de proporcionalitat en el sentit de que si clarament i manifestament hi ha un un bé a protegir sensible per la per la població, per la ciutadania, doncs s'ha de fer un esforç és aquest el que mereix un esforç extraordinari per entretenir, doncs, o dificultar, si voleu, l'exercici de l'activitat econòmica i destinar recursos públics a entretenir aquest exercici immediat a l'activitat econòmica. És així, no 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 pot ser d'una altra manera. L'altra manera que, te, que, podem, que podíem localitzar i encara podem localitzar ara en casos, doncs veure com per alguns processos se simplifiquen enormement entenent que prima el lliure exercici i l'activitat econòmica, mentre d'altres que atenten contra matèries potser d'una in, incidència menor de, pel conjunt de, de, de la ciutadania, doncs queden entretinguts allà perquè hi ha una norma que diu que s'ha de fer no sé què. Això no, no, no ha de ser així. Homogeneïtat els règims d'intervenció aplicables a tota activitat econòmica hem de mirar que siguin homogènies en tot el territori. També veiem que, i veiem i patim també, i patiu, però especialment pateixen els tècnics legalitzadors d'activitats, que tenen que fer una, i dos i tres trucades per poder esbrinar quins són els papers que haig de presentar quan un cert tipus d'activitats bastant ampli no queden recollits clarament per normatives sectorials quan no està recollit clarament per una llicència ambiental, no està recollit clarament per una llicència d'establiment o no alerta al públic, que són moltes les activitats que no estan recollides en aquestes dues normes, que són les que d'alguna manera presenten uns règims més clarividents d'intervenció, i més en l'àmbit dels municipis, doncs és que ja no saps què fer, tens que trucar al tècnic, buscar-lo, dir-li que ets a presentar, no, doncs fes-me una memòria, no, doncs fes-me un projecte, no, doncs fes-me un, un certificat, un croquis, bueno, no, no sabem on som, no? Doncs hem d'intentar que això no passi. I l'últim és el d'aconseguir eh, doncs, una, una centralització de la informació que resolgui aquesta qüestió. Eh, D'alguna manera, eh, el, el dir, bé, i a tot arreu es farà així, val, i on es diu no, això? I on es diu i on es fa obligatori? que també és un, un interès important. On es diu, on ho trobo jo, que això és així? Doncs en una llei, molt bé. Ja és un lloc on tothom accedirem fàcilment i ràpidament. I on és obligatori? Doncs en una llei. Llavors això ja és indiscutible i compleix l'objectiu. Bàsicament perquè entengueu la, el que s'ha plantejat i el que s'ha determinat i establert en una llei, doncs eh, què perseguia? No? Doncs perseguia això. I després veurem fins a quin punt doncs, eh, un pot dir eh, doncs sí, sí, s'ha aconseguit. O dir no, doncs eh, tres quarts. Eh. Bé, bueno, per entrar, diguéssim, a situar-nos en com establim diferents nivells de garanties de la seguretat i ara ja, ja em, em situo més en el nostre camp, els dels bombers i els vostres també, perquè també els ajuntaments ja sabeu que són competents en el tema de prevenció d'incendis, ho compartim des de fa molts i molts i molts anys, des, de, des que nosaltres existim, diguéssim, que ho compartim, eh, des de l'any 80 i poc. Uh, doncs uh, els nivells, bueno, aquí tenim un sistema en el qual ens hem de situar qui som qui, què fem cadascú, quins ve per darrere i quins vindrà per davant. I, i aquest és el sistema que pot resumir, bàsicament, doncs, aquest assumpte de la legalització d'activitats i, en particular, el tema d'incendis. Tenim un promotor que hi posa uns cèntims, una idea. Ell vol fer alguna cosa i inverteix uns cèntims. A partir d'aquí, la seva idea, com que ja deia abans, estarà lluny segurament, probablement pot estar lluny, d'encursetar-se de bé dintre de les normatives que ha de complir, doncs ha d'aparèixer un tècnic competent que li identifiqui aquests límits a veure si els, ha, si els ha superat o no els ha superat. Eh, si se'ls ha superat, doncs l'haurà de convèncer, feina dura pel tècnic, de que ha de retornar una mica o retallar una mica la seva pretensió perquè està fora de límits de la norma. A partir d'aquí, aquest tècnic fa la seva feina. Eh, pot haver acabat l'assumpto aquí? Sí, amb declaració responsable ha acabat aquí l'assumpto perquè un cop el tècnic li ha posat els límits o l'acceptació o el rebuig d'allò que vol fer el particular, doncs s'ha acabat, presenta la declaració responsable, diu que tindrà que té un certificat tècnic o que el tindrà si es queda ha de fer obres, ja hi arribarem, segurament ho preguntareu això, doncs, eh, eh, i s'ha acabat l'assumpte. Per què? Doncs perquè interllegim que tot el que ve darrere, especialment el tio de la lupa, els altres del casco, el del, del checklist de comprovació, etc., no calen, estan desproporcionats, estan allunyats del final el, el sentit que té l'assumpte aquell en particular. Bé, seguim. No estem en declaració responsable, estem en llicència, si voleu. O estem en comunicació prèvia, però doncs també acaba aquí. El que passa és que tot aquest dibuixet dels plànols i, i el regle i l'edifici doncs, té una dimensió major. En comptes d'un certificat és un projecte si és una activitat que sí que pot tenir un perjudici clar, diguéssim, cap, a, cap, a la, cap al medi ambient, cap a la seguretat de les persones, la salut i de més, té un interès, diguéssim, general o un bé jurídic a protegir, doncs aleshores passaríem a la normativa reguladora d'activitats, ens diria que hi ha d'aplicar-se aquí un règim de llicència o autorització administrativa. Llavors apareix el personet de, de la lupa, que és qui revisa aquell projecte, aquella documentació tècnica, que s'ajusti en forma i que s'ajusti en contingut i ja està. A partir d'aquí l'administració expedeix un, un document, sigui l'autorització o sigui la llicència, depèn de quina sigui l'administració, la, i ja està. Ens apareix també el tema de la normativa de l'edificació, perquè al mig, si hi ha obres, doncs eh, sí, apareixeran uns personatges, que si no havien aparegut fins ara, doncs, apareixeran els arquitectes, bàsicament, normalment, i faran el seu procés, el seu procés que està definit a la LOE i al Codi Tècnic de l'Edificació. No amb el d'incendis, eh? amb el Codi Tècnic de l'Edificació, a la part 1, diguéssim. Val? Aquesta gent farà la seva feina, que també entrarà aquí dintre, perquè en part eh, aquesta gent poden fer feina resultona, diguéssim, de l'expedició de la llicència. S'ha de construir una paret de sectorització respecte al veí arquitecte. Fer una paret, llicència d'obres, fer la paret. Val? Certificat final d'obres, s'ha fet la paret. Val? Després de tot plegat vindrà l'actuació de control. L'actuació de control, doncs quina? Pues la d'incendis, si és la que estem en el circuit dels incendis, vindrà l'entitat col·laboradora en matèria d'incendis, la que vam regular amb decret de, del maig del 2015, la que ja venia heredada de, de les entitats ambientals de control de medi ambient aquesta actuació de control doncs, el que farà és, en una relació entre particular i entitat col·laboradora, li encarregarà l'actuació de control, li aixecarà l'acte de control favorable, si és que li pot donar, si no, no n'hi haurà, s'aturarà aquí i haurem de fer un pas enrere, l'arquitecte, la paret no ha arribat fins a dalt, s'ha de continuar clavant totxos i s'allà, i ara sí, certificat, ve l'entitat col·laboradora i diu sí, ara sí, puc aixecar-te el certificat d'acte de comprovació. Molt bé. Amb això, el particular ho presenta l'Ajuntament i eh, a partir d'aquí, fin, ja pot obrir, perquè compleix els requisits. Si ens situem en el tema ambiental, més o menys tres quarts del mateix. Val? I a partir d'aquí ja podem obrir, ja està. No, no està. Ús i manteniment. Ús i manteniment. Responsabilitat del particular que opera, que gestiona, que utilitza o que posseix aquell, aquell edifici o aquella instal·lació. Eh, molt important, tant com la resta. Fins aquí podríem arribar complint els requisits mínims de preserva d'aquests interessos que volem protegir amb tot això i aquests agents i aquests papers i aquests processos. Sí, molt bé, però si després no ho mantenim o, o no ho revisem adequadament, doncs no farem res, no haurà servit per res. Us eh, i manteniment, doncs hi ha normativa reguladora dels usos i manteniments de condicions d'ús i de condicions de manteniment de les instal·lacions, de les instal·lacions de risc, per exemple, amb el gemat de productes químics, de les instal·lacions de protecció, per exemple, protecció contra incendis, etc. I de les instal·lacions en general, també, eh? instal·lació elèctrica, reglament d'instal·lacions tèrmiques, etc. Bé, bueno, Nivells de garanties, doncs ja és una mica el que ja estava donant a, donant a entendre en clar, diguéssim. Hi ha un nivell de declaració responsable, un nivell de comunicació prèvia, un nivell de llicència, a l'esquerra hi teníem, diguéssim, de vermell a verd el caminet d'un cap a, a l'altre, però a la dreta hi tenim una fletxa que indica el major o menor nivell de risc d'aquella activitat. Risc que, per la meva part, haig de centrar en el tema d'incendis, però que un altre ho centrarà en el tema ambiental, ho centrarà en el tema d'aforament de persones, etc etc. Per tant, en quant a garanties, quines garanties tenim en el nivell de declaració responsable? Doncs bàsicament la del titular i acompanyada, suportada, sobre una actuació limitada, acotada, d'un tècnic competent, que és aixecar un certificat, una, una actuació professional limitada, acotada, perquè li fem fer un certificat i no un projecte, una memòria, un no sé què. En la comunicació prèvia, com tenim les garanties dipositades? Doncs bàsicament igual, eh, en, una, en el titular sempre, i després amb un tècnic, tot el que fa és anar una mica més enllà en la seva labor, en la seva actuació professional, de ser més descriptiu de com s'aconsegueixen els objectius de la norma o de les normes. I el pàrquing el ventilarem perquè hi ha conductes de secció tant per tant, amb una extracció mecànica, amb una impulsió natural, amb unes reixes que situen a façana oest, tot això eh, ho ha de dir el tècnic. Per què? perquè un sistema de ventilació d'un pàrquing és un sistema complex que necessita de càlculs, de normes, de criteris tècnics que fan els col·legis professionals amb nosaltres, i necessita conèixer tot això i necessita redactar-ho, posar-ho en un projecte. Per això els pàrquings, si surten, surten amb comunicació prèvia, no amb declaració responsable. Bé, I després, en el règim de llicència, doncs ja hi tenim com a responsables i dipositadors de garanties, el titular, el tècnic, l'administració que resol el tràmit, llicència i autorització administrativa, el tècnic que certifica la posada en funcionament de l'activitat, l'entitat col·laboradora que opera per compte nostra, i ja hi ha més agents que redunden, redunden, és que és així, eh? redunden sobre el mateix. Fan servir les mateixes normes per verificar una i una altra vegada que allà eh, s'està complint els objectius bàsics de les, de les normes de seguretat, en el cas nostre. Fixeu-vos que al final, a part del titular, tots som el mateix. Arquitectes, enginyers, aparelladors, o enginyers tècnics. Tots som el mateix. Un és bomber, sí, però és enginyer industrial. L'altre és tècnic de medi ambient, sí, però és enginyer tècnic. L'altre és enginyer municipal, sí, és enginyer industrial. Bé, és això. Bé, fins aquí una mica el que entenem i el que comprenem de, de com s'ordena i com, com es monta el sistema de la realització d'activitats, que no és res nou, perquè al final tot això no, no ha aparegut cap, cap ingredient nou a la sopa, diguéssim, és solament un ordenament eh, més, més, eh, més, eh, més, més clar i més obligat, això sí, més obligat, de, de com fer les coses. Jo ho veiem així, a eh, nosaltres, Aleshores, eh, modificacions que hem introduït a la llei d'incendis, a la llei 3-2010. Pues, bàsicament hem agafat l'article 20, que era no en sembla, un parell de paràgrafs, molt genèrics, molt indeterminats, i el que hem fet és intentar situar allà casos determinats, casuística, eh, existent, per poder decidir i dir quin és el procés que s'ha de seguir per legalitzar aquest tipus d'activitats. Cas, cas, cas 1, cas 20.1, article 20, cas 20.1, cas 1, cas d'obres els tràmits incorporaran el control preventiu segons s'escaigui. Què vol dir això? Vol dir que en funció de tenir assabentats i comunicacions prèvies o llicències pròpiament urbanístiques o d'obres, doncs s'haurà de fer la feina que el Codi Tècnic i l'ALOE ja diuen que s'ha de fer. És que ja ho diuen. Si hi ha un assabentat d'obres, ja ho diuen l'ALOE i el Codi Tècnic, que no hi apareixerà un tècnico competent, hi haurà solament el promotor i que fin de l'assumpte. Per tant, Um, si hi ha una sabentat d'obres, com hi ha ajuntaments com el de Barcelona que tenen, bueno, almenys fa anys tenien, ara no ho sé, ja no hi visc aquí, però eh, uh, tenien una d'obres, doncs no hi ha, en aquestes obres no estaran subjectes a cap condició de tècnica administrativa potent, perquè el nivell d'aquestes obres que s'insereixen dintre de la sabentat és molt baix. El de la comunicació prèvia d'obres, doncs estem a tres quarts del mateix. Alguns ajuntaments sí que fan comunicació prèvia d'obres amb la presentació d'una memòria tècnica per un arquitecte o per un aparellador. Bueno, doncs estarem allà. Aleshores, s'haurà d'interllegir si en comunicació prèvia aquell ajuntament fa un procés de verificació, doncs aquest procés de verificació incorporarà també la verificació de les condicions de prevenció d'incendis. I després, en el cas de llicències urbanístiques o llicències d'obres majors doncs aquí ja ve, és que ha ja bé de saque, hi haurà un projecte amb un arquitecte, una, una direcció facultativa de l'obra, una direcció executiva, un projecte bàsic, un projecte executiu, una llicència urbanística, ja hi serem en tot plegat i per tant ja, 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 encaixa. No? I amb això també el que vull dir és que aquests diferents nivells d'intervenció en les obres normalment, normalment coincidiran amb el que seria la eh, significància de l'obra a nivell d'incendis. Normalment hi haurà una correspondència total, total. És a dir, en rajolar un lavabo no tindrà una incidència a nivell d'incendis. No la tindrà. I per tant, si no té procés de verificació al darrere, no cal que sigui el nostre tampoc. Si no hi ha verificació de l'arquitecte municipal per donar aquelles obres d'enrejolar un lavabo, segur que tampoc no hi haurà el nostre. En canvi, remuntar una planta amb un edifici d'habitatges, doncs hi haurà segur una verificació de l'arquitecte municipal. Però hi ha temes estructurals, temes d'energètics, temes d'aïllament, temes... tot el que vulgueu. Doncs també vindrà una verificació nostra si és que se superen els 28 metres del cel d'evacuació, que és el llindar que nosaltres tenim per, in... per incorporar-nos en l'assumpte. I si no, doncs ho farà el tenim municipal també verificant el DBCI, el d'incendis, també, arquitecte. Val? Vull dir que és un esquema lògic, si es llegeix així de lògic, i si és després, doncs, els casos en què no encaixin, que pot haver-hi un 1 per no sé quants mils, doncs aquest es gestiona correctament i ja està. El 22, activitats en comunicació prèvia per a aquesta llei o altra llei, per aquesta o altra normativa, estan en règim bàsicament de comunicació prèvia, que no estiguin a l'anexo d'incendis. Doncs si aquestes activitats estan situades en, en, en comunicació prèvia i no necessiten d'intervenció prèvia municipal per cap concepte, doncs el que diem aquí és que tampoc no necessitaran intervenció municipal sota el concepte de la prevenció d'incendis, que ja és el que sovint molts ajuntaments ja havíeu d'alguna manera escollit fer dintre de la indeterminació de l'article 20 que teníem. El 23, activitats en declaració responsable, o sigui, encara més petites, si voleu, no anexo d'incendis és que és lògic, totes les que estiguin amb DR si no hi ha un error mai estaran en l'anexo d'incendis mai, perquè és, és incomprensible és incomprensible que un comerç de menys de 120 metres quadrats estigui en l'anexo la de la llei d'incendis que tingui un risc manifest i clar i potent d'incendis no, és que estan en l'anexo de la llei 16-2015 per compte d'això, que és baixa perillosa diguéssim per tant això ja no caldria dir-ho, però 23. Activitat DR, no annexo d'incendis, no hi haurà control preventiu ni municipal ni de la Generalitat en tema d'incendis. 24. Activitats que sí estan en l'annex 1 d'incendis i no eh, tenen pròpiament organitzat o emparats un règim de llicència municipal d'activitats. Què fem aquí? Doncs aquí teníem un desgavell enorme. Teníem un desgavell enorme desgavell norma que molts ajuntaments ja havien canalitzat cap a solució en la forma que es planteja aquí, que diuen no, no, eh, tu pots estar situat en un règim de comunicació prèvia, em sembla molt bé per el tema ambiental, pel tema d'espectacles, pel que sigui, però va i resulta, pel tema d'espectacles no passava perquè anàvem bastant a la part, però va i resulta que sí que tens risc d'incendi que mereix una intervenció prèvia de la Generalitat, bombers, i una actuació de comprovació. Doncs jo dono prioritat a preservar aquest aspecte de seguretat i, per tant, avantposo aquest control preventiu per després acceptar-te la comunicació prèvia. Això que havien fet molts ajuntaments, al final de donar-li voltes i voltes i voltes a l'assumpte i partint de solucions diferents, també, doncs des de diferent òptica i perspectiva, la que ha quedat és aquesta és una mica de parxe, sí, ho hem de reconèixer, és un parxe, és a dir, el parxe que s'havia fet fins ara és el que al final, a l'hora de mirar de posar-hi solució, de doncs la solució ha sigut el parxe, en certa manera sí. Però és el que tenim, i amb això sí que queda clar, almenys queda molt clar, ningú no es pot preguntar de dir, oh, no sé si ho faig bé, oh, no sé si faig el que voldrien, oh, no sé si faig el que em toca, no, no, estàs fent el que et toca, el que fas així és el que toca. Què vol dir això? Vol dir que hi ha un procediment express que és el que s'adhereix a la llei, llei 3-2010, que és l'article 22 bis. I és un procediment express per a aquests casos. Casos en els que no hi ha un règim de llicència, sí que hi ha incidència important en el risc d'incendi, necessitem l'informe de bombers, necessitem l'actuació de comprovació d'una ECA. Com ho fem? Doncs clarament fem fer tot això prèviament a presentar la comunicació prèvia. Bé, el 25, activitats que sí estan en annexo d'incendis i sí tenen un règim de llicència municipal d'activitats. Doncs eh, molt simple, i tal com ho fèiem fins ara, doncs aquest control preventiu d'incendis s'insereix dintre de tota la tramitació administrativa, resolució de la llicència d'activitats i després també. I després què vol dir? Doncs la presentació de l'acte de comprovació, juntament amb els controls inicials ambientals o d'espectacles o els que convinguin per poder iniciar l'activitat. Va, 26, perdó i acció inspectora municipal. Bé, bueno, aquí el que hem fet és una mica a la, al fil del que ja fa la, la llei 16 2015, doncs aportar l'opció, aportar l'opció de que els municipis que no tinguin regulat específicament o ordenat específicament el règim d'inspecció puguin fer-ho acollint-se o adaptant acollint-se o adaptant les regles que nosaltres tenim establertes per la nostra acció inspectora a la llei 3-2010. La llei 3-2010, tot el que parla de l'acció inspectora i sancionadora de l'administració la, de, de la Generalitat, ho explica per nosaltres, ho explica per quan som nosaltres. Per quan ho fan els ajuntaments, doncs queda o quedava o està situat en l'ordre de les normatives ordenadores de l'exercici de l'activitat i, la, i de les llicències d'obres. I està aquí, suspendre una activitat, doncs estan a l'ordre dels ajuntaments, sí, perquè incompleix normatives de caire municipal, està clar. Suspendre unes obres o tancar unes obres està a l'ordre dels ajuntaments, perquè s'incompleixen normes urbanístiques, sí. Nosaltres podem fer inspecció? Sí. De què? Del tema d'incendis, està clar, d'altra cosa no. Nosaltres podem sancionar? Sí, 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 podem fer inspecció i podem sancionar. L'Ajuntament també ho pot fer? Sí. També ho podia fer? Sí. Sí, també ho podia fer. El que aquí fem és dir, per aquells ajuntaments, i a raó de consultes que ens heu fet o preguntes que ens heu fet durant aquests anys de, de la llei 3-2010, és dir, i jo podria atorgar terminis, home, mm, regula-t'ho, si ho fas de la nostra manera i t'alinies a la nostra manera, clar, la nostra llei ens dona la capacitat de donar terminis de correcció específics en tema d'incendis abans d'arribar al sancionador. Doncs et dereix, camina i cap al nostre, i és el que fem en aquest 20.6 no s'hi amaga o no s'hi ha d'amagar que també tenim l'interès d'intentar liderar el que seria no, la, la el disseny de plans i programes d'inspecció. en el tema d'incendis, eh? està clar, el tema nostre. Però bueno. Vale, L'article 22 bis, l'informe preceptiu per risc d'incendi. Sí, ja, ja. Um, l'informe preceptiu de risc d'incendi. Eh, el que fem en aquest 22 bis di és detallar, detallar tan bé com hem sabut i he pogut, com es procedeix a fer aquest informe? I el sol·lici... Primer, sol·licitar l'informe previ a l'Ajuntament, presentant la documentació pertinent, està vist des del ciutadà, eh? haig de sol·licitar l'informe previ a l'Ajuntament. Des de l'Ajuntament ens demanaran l'informe a nosaltres. Nosaltres enviarem l'informe a l'Ajuntament. L'Ajuntament notificarà el contingut de l'informe a l'interessat. El particular haurà de fer, si és favorable l'informe, claro, si no, no haurà de fer l'actuació de comprovació per mitjà d'una entitat col·laboradora. I obtingut aquest certificat, el titular estarà en disponibilitat de fer efectiva una comunicació prèvia d'inici de l'activitat. Aportant què? L'acte de comprovació favorable, entre les altres coses que es demanin. Bé, bueno a l'article 21 supressió d'epígrafs de l'anex de 1 hem aprofitat per fer net de coses que estaven mal posades en la nostra llei nosaltres no tenim que fer informes sobre línies aèries de conducció elèctrica que passen per sol no urbanitzable no hem de fer informes de subestacions elèctriques i no hem de fer informes sobre instal·lacions de conducció de gasos líquids inflamables per què? perquè els està fent uns altres aquests informes perquè això és d'indústria i estàvem redundant i aquests reglaments que demanen mesures de prevenció i seguretat, també d'incendis, aquí són reglaments propis de la gent d'indústria i segueixen processos que estan determinats a les normatives d'indústria. Per tant, no hi fèiem res més que nosa aquí. I l'actuació de comprovació d'entitats col·laboradores també està regulada a indústria d'aquest tipus d'activitats o d'instal·lacions. Per tant, la nostra entitat també hi feia nosa. Um, bueno, perquè entengueu per què va aparèixer això. Va aparèixer perquè el 2010 hi havia sensibilitat sobre diversos accidents ocorreguts en aquests entorns industrials. Companys de bombers de Barcelona que un d'ells va morir amb una subestació elèctrica, dos incendis a la de Maragall i a la de no sé on, que van deixar mitja ciutat sense llum, etc etc. I després el tema d'incendis forestals, que bombers de la Generalitat és el nostre um, Disposició de direcció al sisena, ja acabo, eh? el contingut del certificat tècnic. Doncs sí, hi ha una disposició de direcció al sisena que diu, home, ja que tot correrà ara amb la, amb la pauta del com han de fer els particulars i els tècnics, doncs acabem-ho de fer, no? I dius, i, i pautarem com ha de ser el certificat tècnic de posar en funcionament d'activitats. Perquè ningú es desmarxi de l'objectiu de simplificar i de mantenir garanties. És un equilibri, l'hem de mantenir. I per tant, l'element nuclear d'aquest equilibri és l'actuació professional del tècnic el model de certificat, perquè ho veieu molt ràpidament, és un model que té un, dos, tres, quatre fulls, comptant les instruccions, a dia d'avui té quatre fulls, fa una setmana en tenia tres, esperem acabar aviat, que si no serà un projecte encobert, i tampoc no es tracta d'això. A veure, va, hi ha una primera pàgina descriptiva de l'activitat, en la qual un detallarà doncs, dades del tècnic, dades de l'establiment eh, o activitat que es legalitza, descriptives de nivell tècnic, superfície, alçada, etcètera, etc, màquines que hi ha, energies que hi tenim instal·lades en aquell local. Moltes d'aquestes coses ja sabem que per usos bàsicament administratius, usos comercials seran mínims, doncs molt millor que siguin mínims, no? Però que si hi són, no se'ns han d'escapar en el tècnic no se li ha d'escapar de detallar qui són i de veure que estan bé. Una pàgina que ja és pròpiament la certificació, jo actuant com a arquitecte o com a enginyer o com a tal com a qual certifico que tota l'activitat està dintre de la legalitat des de i, i també considerant aspectes, hi ja d'un nivell de concreció una mica important, des del punt de vista del medi ambient patapam, des del punt de vista incendis patapam, des del punt de vista urbanístic patapam, etc etc. Um, penseu que estem parlant d'activitats molt petites que rarament tindran una incidència sobre qualsevol d'aquests punts, però que estem situant aquesta activitat aquí perquè no té incidència en aquests punts. I, per tant, la feina del tècnic ha de ser dir sí senyor, no té cap incidència sobre aquests punts, perquè és tan petita que no la té. Val? una firma del tècnic competent, un annex pel cas que hi hagi obres de condicionament del local, obres per condicionar el local per poder ubicar-hi aquella botiga, obres per condicionar el local per canviar l'ús, per poder-hi posar una zona administrativa, aquestes obres que estiguin subjectes a la LOE i al Codi Tècnic, doncs aquí el tècnic que redacta el certificat, en el cas que sigui un enginyer, doncs referirà l'actuació professional del seu predecessor immediatament. Eh? predecessor, no estem demanant una arqueologia de, de, de que es va construir l'edifici el 73 i qui va ser l'honorable arquitecte que el va construir. No, no estem demanant això. Estem demanant, tinc un col·lega darrere meu que ha condicionat el local, o jo mateix. Doncs l'actuació de condicionament d'aquest local ha tingut un projecte, ha tingut una llicència d'obres, ha tingut un certificat final d'obra, ha tingut una actuació de vigilància, compliment d'objectius, doncs aquí està referida. Val? Què més? Hi ha una possibilitat de repetir aquest annex tantes vegades com expedients d'obres hi hagi hagut. Normalment serà un o cap. Si no n'hi ha cap, no hi ha annex 1. Un, un annex 2 d'informació gràfica descriptiva a nivell de croquis. A nivell de croquis, no aixecar plànol. A nivell de... Això és uns baixos que fa tant per tant amb una porta que va al carrer i una altra que va a la comunitat de veïns. Ull, croquis porta resistent al foc va a la comunitat de veïns, és un ús comercial sectoritzat respecte a veïns és un croquis, però que pot donar descripció clara de, del que ha fet la persona, i unes instruccions al final ja estic, ja estic, i unes instruccions de com omplir això d'orientar com omplir aquest certificat, a què es refereix quan dius que certifiques que compleix el codi tècnic a què es refereix quan dius que compleix el no sé què, doncs que el tècnic entengui quin és l'extrem que se li està demanant. I instruccions que estan invitats tothom a poder fer créixer o concretar millor, eh? especialment als col·legis professionals. I ja està. I amb això és tot. Merci. Sí, però li costa ara. Vale. Bueno, hola, bon dia. Aviam, eh, la majoria de vosaltres em sembla que alguna vegada ens hem vist per alguna de les sessions anteriors, en la qual cosa eh, conèixer la llei ja, ja la coneixeu prou, o perquè l'he tingut que aplicar o perquè heu estat ja en altres sessions. Llavors, una mica aniré eh, a explicar coses que no s'han no comentat ni per part de la Cristina ni per part del Joan. Eh, aviam, comencem per eh, motius, objectius de la llei. Eh, quan es va pensar aquesta, eh, fer aquesta llei era per intervenir sobre unes actuacions que no estaven regulades, les, les activitats eh, inocues, en diferents sectors, tocar les sectorials, una cosa molt global. Eh, i, però amb un objectiu clar, simplificar. Eh, la, la tramitació de les activitats és una cosa bastant farragosa eh, que calia treure una mica de, de pols i, i modernitzar-la. Com? Pues Unificant tramitacions a tot Catalunya. Això és bàsic. Eh, aquí parlo una mica com a company vostre, ens hem de, eh, hem de canviar el xip de cadascú té el seu reino de taifas. eh, jo ho faig així perquè jo crec que, bueno, ho sento molt, el crec que mm, creiem tots a Catalunya que tenim que anar pel mateix camí. Perquè que si no, mm, el passa que passava fins ara. Eh, un tècnic es tornava boig perquè anava una població, li deien que tenia que fer qualsevol tràmit, li anava la del costat, li canviaven tota la documentació que tenia que presentar, lo típic. Tenim molta tendència, els tècnics municipals, a dir oh, és que això aquí ho volem així. Bé, bueno, pues, intentem canviar una mica la història. Hem d'anar tots a una per, senzillament perquè sigui tot més fàcil. Si és més fàcil, eh, les activitats ho tenen, més, més, ho tenen millor per poder-se legalitzar, per poder créixer, amb la qual anem sempre a l'últim, no? Eh, que hi hagi més treball per tothom i que la cosa funcioni millor. Eh, això és dintre, també dintre de la reducció de càrregues, eliminar tràmits, mm, sempre hem tingut la visió els tècnics municipals de oh, anem a controlar-ho, és que si no, no sé el que hi ha. Aviam. comencem a traspassar, comencem a traspassar responsabilitats perquè el titular té una responsabilitat molt clara, el tècnic privat té una responsabilitat molt clara i el tècnic municipal també en té de responsabilitat. Però no tenim que ser els papes de tothom. Fins ara era allò, porta'm això, que jo m'ho miraré i et diré si sí o si no o ja et diré el que tens que fer. No, perdona. El titular ja sap el que té que fer i el tècnic particular també. El tècnic municipal té que revisar que realment aquelles condicions de seguretat importants es compleixin. Però ja està. No s'ha de voler fer ni voler anar eh, com si fossin crios petits. Aviam, tothom té, ja és grandet i llavors doncs, eh, ens hem d'acostumar. Realment és que hem, tingut, hem de canviar una mica la, la mentalitat. Eh, millorar la tramitació. Aquest és un, dels objectius de la llei, millorar la tramitació. Suposo que hi haurà gent que dirà oh, doncs encara s'han enredat més i encara ho hem fet pitjor perquè ara resulta que és més complicat. No, realment no. Sí que hi ha una fase, que encara estem amb ella i encara tardarem, que és la fase de transició. Una fase en la que tenim que acostumar-nos a canviar, però que en, també hem d'acabar d'afinar els engranatges perquè ara no, no, alguns d'ells no lliguen. Eh, quan toquem temes de sectorials, la gent es perd. Per què? Perquè encara no està afinat l'engranatge. Eh, l'engranatge, quan se desenvolupi totes les funcions eh, d'interconnectibilitat inter entre administracions, quan funcioni ja les FUES, quan funcioni tot un sistema que hi ha darrere, que és l'eix de transmissió, eh, tot això s'anirà molt millor. S'han d'adaptar lleis, perquè fins ara hi ha lleis sectorials que encara van al, que deien fins ara, vull dir que cadascú muntava la seva llei sectorial mirant amb el, amb, cap amb ell, cap al propi malic. Hem de començar a canviar, a intentar mirar en general. Si una llei sectorial eh, regula una certa activitat, no cal que hi hagi una altra llei sectorial o general que reguli uns altres aspectes d'aquella mateixa activitat. Per què? Per què no podem arribar a que hi hagi un sol projecte o un sol tràmit que sigui comú per municipi i per sectorial? O sigui, si tu tens que obrir una escola d'educació, et marca tot un seguit de requeriments. El municipi et marca uns altres requeriments, alguns d'ells arriben a entrellaçar-se. Per què tens que fer un tràmit a un lloc, un tràmit amb un altre, d'una documentació cap aquí, una altra documentació cap allà, ho pots entrar per aquí, però després l'administració té que dir no, no, espera, que això se'n va cap allà, l'altre... No, escolta'm, fem una mica més senzill. Si tu estàs fent una escola, marcaràs els temes de de les aules i el, el, les superfícies mínimes de les aules, el tant per cent de personal, però també al marcar el mínim de les aules estan marcant també quines seran la, la, la superfície i quines són la distribució i quin, per tant quina serà l'evacuació. A partir de l'evacuació pots mirar el, el, també els, el, les mesures de, de compte d'incendis. Aviam, per què no podem fer-ho tot amunt? Aquesta és l'evolució d'aquest engranatge que encara no estava ben coordinat. La col·laboració i coordinació entre administracions públiques, bueno, una mica el que estàvem dient. Ens hem de començar a aprendre que un projecte pot entrar per diversos canals, i després ho veurem. Pot entrar per l'Ajuntament, el típic, que algú porta el projecte en paper, oblidem-nos del paper, que ja això ja comença ja a, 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 a sonar malament, ja, eh? el del paper, entrarà electrònicament a l'Ajuntament, però és que la idea serà bàsicament i principalment de què entri per via que Empresa. l'empresa. Això es vol dir que bé, entra des de casa i va amb una administració que regula canal l'empresa i que aquella és la que comença a distribuir els documents cap aquí cap allà. Per què? Perquè entraran més documents, entrarà la sectorial, entrarà la municipal i entrarà moltes altres coses. Ens hem d'acostumar a que una persona pugui presentar el projecte d'activitats una botiga de roba de Cervelló, presentar-la a Barcelona i ja s'apanyarà a juntament de Barcelona tramitar-ho cap al Cervelló I per què no? que, que, que estem obligant a anar a la gent a enviar eh, documentació o anar fins a llocs no hem de ser interoperables. La, un dels objectius, i això ja és a llarg termini, és que els ajuntaments també puguin eh, aportar informació sobre eh, tràmits sectorials, tràmits que està fent la GOGE ara actualment. Mm, què és el més proper al ciutadà? A l'Ajuntament. Si tu, jo tinc que fer obrir una cosa, una activitat, i que és un tràmit sectorial, per què no puc entrar-ho jo per l'Ajuntament? O anar-me a assessorar l'Ajuntament? i després l'Ajuntament o el canal empresa o el que sigui, ja n'hi ha distribuint. Aquesta, aquesta interrelació posterior de darrere és el que la col·laboració i la coordinació, i després amb altres articles ja parla exactament de la FUE, exactament parla de que fins que no hi hagi una FUE eh, se n'hi ha per tot això. És. Eh, impuls de mecanismes alternatius, després en parlarem. Mesura de controls concurrents. Eh, no cal sobrecontrolar les empreses. No cal anar a mirar el 100% de les activitats. Hi ha activitats que sí. Les activitats de llicència, les que tenen una importància, una afectació pel medi ambient o per les persones, important, sí que cal mirar-les. I t'obliga la llei, cal anar-hi al final, perquè si no, no es, poso, no es poden posar en marxa. Però amb botigues. Comencem a delegar la responsabilitat. Hi ha un tècnic que estarà darrere i que si ho fa malament o no fa les coses, se li té que caure el pèl. Se li té que caure el pèl. I el titular també, si no fa bé les coses. Però clar, si anem sempre fent de papàs i de mamàs de totes les activitats i de tots els tècnics, doncs, clar, ens sobrecarreguem de, de feina, no, després no donem, o oh, és que no arribo a tot, clar, però aviam, ja, eh, una de les idees és muntar aquest plan d'inspecció i amb els teus recursos poder determinar exactament fins on vols arribar. Fins on pots arribar. Jo puc arribar a fer una inspecció d'un 10% de les activitats d'inocues de, o de les de baix, de, de, de baix risc o... bueno, doncs pues, un 10%, ja està. Fas un, un, mostratge aleatori. Jo quan estava a, a, a lo que era qualitat a les empreses, no fèiem el mostrari de 100% de producte. No, agafaves unes certes peces de tot el lot i miraves si allò començava a anar malament, hosti, un fotó de lemus. Però si allò, aquelles peces estaven bé, entenies que tot el lot estava bé. Sempre podia sortir una defectuosa, però és que hem d'anar una mica a, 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 a això, a evolucionar de que no hem d'anar a controlar-ho tot uh, la qüestió de la, del règim d'intervenció ja ho ha explicat el Joan aniria jo a altres coses per exemple el pla d'inspecció que és el que estava dient uh, aquí hi ha dubtes hi ha gent que està preguntant mi com faig un pla d'inspecció eh, això és, fins a on te puc arribar? Eh, hi ha moltes dubtes. Hi ha, hm, hi ha documents eh, al servei de tots, la de Diputació en té un, que és un, una guia per fer plans d'inspecció, és hm, potent, perquè realment és mm, hm, i potent, però eh, una de les preguntes que em deia l'altre dia és, escolta, és que, clar, si jo no tinc dades d'aquí, jo no puc fer cap pla. Bé, doncs, mm, vam estar parlant l'altre dia amb la Diputació i sí, si tu no tens certes dades que tens que eh, introduir-les per fer el pla tal com està dissenyat, el mateix pla et diu aquella columna d'aquell paràmetre que tu no tens, per exemple, el risc d'incendi o el no sé què, li poses un 1 i simplifiques la taula i va simplificar la taula. O sigui, la guia, l'estructura de la guia de la Diputació sí que serveix. Encara que tu no tinguis totes les dades. Pot ser que les tinguis. Pot ser que tinguis el sistema GIA i allà et surti ja directament. O pot ser que no. Pot ser que hi hagi ajuntaments petitets que tenen quatre dades. Les dades de la ubicació, el titular i, poca, i la classificació. Pues, no, doncs només amb la classificació pots muntar un, un pla d'inspecció la resta de coses, això, és, o les obvies, o les poses un u a totes, bueno, llavors eh, de eh, elimines totes les variables que tu no tens i et quedes amb una cosa molt més reduïda i molt més simplificada. Tothom pot fer un pla. O sigui, bàsicament és això. Quan, quina, quina disponibilitat tinc, quantes activitats tinc, quin és el criteri de prioritat, ja està, dividir i la que no ho faig l'any que ve li, la, la, per l'any que ve ja està Eh, sancions mm, si voleu un consell home, eh, recomaneu als polítics que es mullin i que de tant en quan si sumareix l'activitat no els patini la mà si sí, cal cascar-la, la casqueu. Ja sé que és molt difícil perquè, a més, les quanties aparteixen de 6.000 cap amunt. Clar, si haguessin sigut de 300, dius, mira, encara potser, si hi ja encara... Però, a veure, això està posat per a algú. I amb la mentalitat mediterrània que tenim, si no ho veiem la vara darrere... Mm -hmm. Bueno, recomanació. Deixem-ho en recomanació. Uh, sistemes alternatius. Això és el que us deia abans, que després parlaríem. Aquest article possibilita la, eh, uh, utilitzar altres sistemes com a bo, codis de bones pràctiques, guies d'autovaluació, eh, uh, que no estan a la llei. I una mica després veurem un document que va una mica per aquí. Eh, uh, si apliquem la llei exactament bueno, farem una aplicació de tràmits, una aplicació de sancions, una aplicació de documentació hem d'anar una mica més lluny i això és aquest canvi de paradigma, aquest canvi de xip ens obliga a fer una mica aquesta, aquesta feina eh, l'administració ha de ser més àgil ha d'anar més amb els temps que corren i els temps que recorren no és de fer papàs i mamàs sinó al contrari, és ajudar i col·laborar. Som un servei públic. Això sempre jo ho tinc penjat allà al, al, a la meva oficina, ho tinc, eh? Som un servei públic. Com un servei públic estem obligats a donar informació, assessorar, ajudar, a col·laborar amb els titulars i amb els tècnics. No hem de ser aquells fiscalitzadors que no veiem a, a, a l'astral. No, no, no. Al contrari, hem de col·laborar. Per què? Perquè ens interessa ens interessa que les coses entin el millor possible, la gent estigui el més informada possible, sàpiga les responsabilitats que té, perquè tot això, després, amb una forma una mica ja eh, personal de cadascú, eh, li redundarà amb seu benefici, tindrà menys feina, però no tindrà que obrir expedients, no tindrà que tindre tantes visites perquè sabrà que les coses estan molt millor. Eh, la llei possibilita una, un sistema diguem-ho de denúncia o sigui, si algun ajuntament comença a fer coses que no tindria que fer com, eh, no no això, això jo ho vull controlar i per tant faré una espècie de llicència encoberta i que em portin a mi i jo els diré si sí o si no això és denunciable hi ha mecanismes perquè la gent quan vegi que aquestes administracions es passen de frenada ho pugui dir Igual que es pugui eh, eh, criticar o, o senzillament denunciar, dir, escolta, eh, aquest titular o aquest tècnic, aquest sistema no funciona, sistema de llei o l'engranatge aquell que dèiem, doncs això no funciona, doncs tot això ja hi ha la mateixa llei que ha, ha preparat el sistema per, per regular-ho. Això us ho passarem, perquè ja ho ha explicat el Joan canvis de titularitat i modificacions. Això és un dels temes que sempre ha sortit. No queda clar, jo com ho faig, eh, la DRT o no, que fer un certificat del tècnic nou... Vale. Totes aquestes coses que han estat sortint, de com aplicar-ho, de què fer, de tot això, és el que s'ha estat treballant aquests mesos, amb l'OGE, amb els diferents eh, sectors i, i afectats, de cara a poder donar més informació i poder donar documentació, poder fer un servei de, de com aplicar la llei i de com eh, desenvolupar-la. Això és el que dèiem de la finestreta única, del, de la interconnectivitat entre, les, entre la, les administracions i les empreses. Les empreses tenen que saber què tenen allà dintre, com està el seu tràmit, Eh, tenen que tindre informació, tenen tot el dret, som un servei públic, no em canso de dir-ho. Això és el que ha explicat el Joan. El eh, tema d'obres també ha portat una mica, sobretot el tema d'obres ha relacionat amb com lliguem les obres amb les activitats i el famós eh, article 13 em sembla que és, punt 7 que eh, diu que habilita quan entres la documentació de les obres això és, és un dels engranatges que ha costat de lligar perquè realment vull dir, li faltaven pinyons allà i no, la cosa no <laughs> d'entrar massa, massa directa però bueno, eh, ara, ara explicarem un sistema que més o menys eh, ha collat Vale. I llavors, què hem fet durant tots aquests mesos? Hem treballat molt, mm, s'ha treballat bastant ràpid, segur que vosaltres dieu que s'ha retrobat massa lent, perquè es portem ja 4 o 5 mesos de, de llei, però, i les coses costen, eh? Llavors, aviam, trobo el document. És aquest, no? No dalt? Vale. Vale. Aquest és el document que us volem presentar avui. Una mica, eh, i va dirigit principalment als tècnics municipals. O sigui, eh, el, a tot el que són els, te, eh, els titulars de les activitats, ja hi ha ja tots els, el, els vídeos penjats a la l'OG de com es té que tramitar, el, les ajudes, és mm, molt més fàcil. Però ens faltava una mica el que els tècnics municipals de dir, bueno, aviam, realment què és el que tinc que fer, a on me suporto, què és el que tinc que donar, fins a on t arriba la llei, l'aplicació de la llei. I hem volgut fer una mica de guia de què és el que mm, pot o hauria de fer el tècnic amb, amb quan li ve una persona, quan li ve un titular un tècnic, o un tècnic, o, un o, tots dos. Hi han diferents fases. Hi ha la fase informativa. Eh, els que heu estat amb, amb atenció al, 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 a l'usuari, a MOAX o a MOAES o, o com a tècnics municipals, sabreu que normalment sempre hi ha una, una, una dinàmica general. la persona que et ve davant comença a explicar la història del que vol fer i on t'ho vol fer. I a partir d'aquí tens que començar a fer preguntes i començar a desganar aviam, fins a on pot arribar, eh, què li pot afectar, si allò quadra no quadra, si serà admissible o no serà admissible. Una mica el que s'ha volgut és aquí, en la primera fase aquesta, regularitzar aixòs, posar-ho per escrit, eh, eh, parlant de quina és la ubicació de cara a urbanisme, les obres que caldrà fer si són legals seran legals o no seran legals. Quina tramitació ja tens una orientació de quina tramitació tindràs que fer. Eh, la qüestió d'incendis d'accessibilitat són diferents paràmetres. A partir d'aquí que ja tens una mica d'idea saps una mica on t'anirà ta, a parar. Cal classificar-ho aquí és on ja comença a canviar la cosa fins ara era jo ho classifico per tal, vostè porti tal paper i jo l'entre aquí i jo ja m'ho miraré i, bueno, doncs ja, fora, ja està. Ni paper, ni ho entri aquí, ni res. La idea és que quan algú vingui a preguntar se li, ha, se li faci una ampliació de la, de la informació i això es, es faci via Canal Empresa. Canal Empresa té un, un sistema de cerca de tràmits en el qual aplicant uns diferents paràmetres, li surt tot el que li cal. Tant la qüestió municipal com la qüestió de crear l'empresa, de donar-la d'altra com a centre de treball, com a tot. Aquesta informació que li dones és molt més àmplia i molt més útil a les empreses, als titulars que venen. I aquesta és la idea de servei públic que tu li puguis donar totes les orientacions. A partir d'aquí, tu ja li ensenyes com pot fer-ho, com es pot tramitar, un altre pas serà si ho pots tramitar ja en aquell mateix moment, perquè ja té la documentació, té la, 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 eh, ja sap com fer-ho, tu el pots ajudar a tramitar, no a mm, contestar, sinó a tramitar, quins tràmits eh, farà, quins tràmits seguirà, a on t'ho trobarà, què haurà de fer, on t'ho podrà buscar, on t'ho podrà cercar. Els tràmits, eh, hi, ha, hi haurà tràmits municipals, hi haurà tràmits sectorials, hi ha la possibilitat encara de presentar-ho presencialment, de presentar-ho per canal empresa, entrant per la web de l'Ajuntament, són diferents canals, però tot això s'ha dit que explicar. Per tant, s'ha de conèixer. Aquí hem d'aprendre, eh? Perquè a mi em va costar una mica, eh? d'entrada al de... xip també, vull dir que... Uh, tot això es va explicant aquí, amb aquesta guia. fins i tot després eh, hi ha el, el tema aquest del, de les esmenes també com a explicació i una part final que és la de eh, és el plus, jo li dic la guinda del, del pastís, no? O sigui, si tu una persona que et ve li expliques què ha de fer on t'ho pot fer, com, quines intervencions tindrà, què és el que mm, li pot crear problemes. Si ve acompanyant del tècnic, fantàstic, perquè llavors ja són els tres. És el triangle i aquell triangle ja està. Perquè d'allà queda tot ja marcat, queda tot ja determinat. Allò assegura que realment després el que es faci, l'activitat que es creï, no tinguem problemes. Si tots tres han quedat igual, ja d'acord amb, amb com, com aplicar-ho. La guinda, eh, escolti'm, vostè ve a posar aquí una perruqueria, pues, hosti, fantàstic, sàpiga que té quatre perruqueries al costat, que li fotran la competència, però si vostè es diversifica i resulta que dedica a fer una altra cosa eh, variant eh, respecte a lo que hi ha allà, pues, tindrà millors negoci. Però, escolti'm, vostè ve a instal·lar-se aquí a la seva empresa, fantàstic jo li dono aquí un llistat d'instal·ladors del, del municipi que li podran fer les instal·lacions. Li donaré el llistat d'empreses que li poden subministrar matèries primeres perquè jo sé quines matèries hi ha, quines empreses hi ha. És un coneixement enorme del territori. Però que és el plus. És el que la, la, la persona surt d'allà flotant. Encantada. I ho dic per pròpia experiència. Jo ho he fet i surten al·lucinats i diuen, no, no, jo em vull quedar en aquest poble. Perquè vec, vec, ho veig diferent que el del costat. bueno, doncs, pues, ja arribarà el dia que tots serem iguals, no? Aquesta és la idea. Uh, a part d'aquesta, de la guia, exemples de, tramitació, el que dèiem, si és una comunicació prèvia, eh, com, com fer el tràmit? però no des de la visió del titular, sinó la visió del tècnic. Si té sectorial, per exemple, i amb l'exemple d'un hotel, en el qual tens una documentació municipal que tindrà que anar a l'Ajuntament, una, una, una documentació sectorial que tindrà que anar a Turisme, que tindran els seus tràmits, les seves històries, els seus documents, de moment cadascú per la seva banda, però bueno, eh, s'explica com com, com va la tramitació i com, com s'ha eh, de desenvolupar. I per últim, la, els exemples de, diguem, de flux dels processos. Això és una de les coses que ja havíem ensenyat alguna vegada, ara s'han quedat amb un disseny per mi fantàstic, en el qual eh, es determina inicialment què és el que passa, en les diferents entrades que tindrà el titular per presentar la documentació, que al final van a parar totes a obrir un expedient eh, si és municipal a l'Ajuntament i si és sectorial al, al departament que li toqui. Una vegada aquí tindrà una verificació inicial mínima de que realment aquest, les dades estan, estan tots tot els camps omplerts eh? de si hi ha alguna cosa molt grossa, jo que sé, que el tio resulta que vulgui ficar una empresa i vol colar-la com una ADR. Escolti, que no, això no és una inòcua que això és, una, és un altre tipus d'activitat. O que vol ficar una activitat on clarament tu ja saps que urbanísticament allò no és admès. Escolti, algú se li ha anat la... patinat la, la cosa i allò ens entrem amb les comunicacions prèvies, amb les declaracions responsables. Això ja ja ho tindreu, ja us unireu mirant. El pas de informe previ d'incendis que va parar quan acaba l'acte de comprovació d'incendis, va comença o sigui, acaba on comença la comunicació prèvia municipal. O sigui, després de tot el tràmit d'incendis, de l'informe, i de tot, allò ens comença el, el, la comunicació prèvia a l'Ajuntament realment perquè serà la documentació del, de l'inici de l'activitat per l'Ajuntament. I el quadre amb les obres, els famosos quadres eh, del, de l'article 13. Eh, eh, sí, 13. Eh, dos qüestions, una que sempre ha sortit en totes les sessions que hem fet. Eh, l'habilitació de les obres amb les DRs. La declaració responsable estem pensant que és l'activitat la, més minsa, més inocua, més eh, poca cosa que hi ha. La típica, jo sempre poso l'exemple de la típica botigueta, que té una, una possible afectació, i això és ja, ja hi el certificat que ja el tècnic ho controlarà, i hi ha unes obres que normalment seran unes obres minces també, comunicació d'obres. Quan tu presentes aquesta documentació, que la idea és que sigui una documentació única, o sigui, no comencem a entrar... No, aquesta és la instància d'obres i aquesta és la instància de l'ADR. No, escolti'm, tindran el document que serà un sol. Serà un sol. Això és que obligarà? Doncs pues que ajuntaments que tenen allò de dir és que les obres se'n van cap a aquell edifici d'allà i les activitats cap allà, escolti'm, comencin a ajuntar-se, eh, també. Comença a ajuntar-se perquè aquí les coses no són d'obres cap aquí i activitats cap allà, és que estem parlant de lo mateix. Estem parlant d'un sol establiment. Llavors, eh, quan senta aquesta documentació, la llei habilita a que el senyor obri la persiana. Què passa? Que, home, si tu estàs comunicant que tens que fer obres, és perquè voldràs enrejolar o voldràs canviar el mostrador de lloc o voldràs fer alguna cosa d'aquestes òbviament no obrirà la persiana amb el palet d'espai al mig. Però tu, quan tu presentes la documentació a l'Ajuntament, que et diu, jo, vostè ja està habilitat per, per obrir la persiana si vol, allò queda de, eh, lligat a que el senyor hagi acabat les obres i que tingui un certificat del tècnic que no ha de portar a l'Ajuntament. Se'l quedarà ell, se'l quedarà el titular, per si algun dia algú va d'inspecció allà té l'obligació de tindre'l. Fins que no té aquestes dues premisses, ell no, no està habilitat. Però administrativament, de cada ajuntament, sí, perquè ell ha portat la documentació. En el cas de les comunicacions prèvies, la cosa és diferent. Per què? Perquè primer ha de fer les obres i ell sí que ha de portar el projecte i ha de portar un certificat del tècnic on ara està tot fet. Per tant, fins que no presenta el certificat del tècnic com tal, està tot fet, tot acabat i tot està d'acord, eh, no, no té l'habilitació de poder obrir. Bueno, aquests diagrames ja veureu que són molt visuals. S'ha intentat que hi hagi tots els passos, en general, de manera simplificada, però hi hagi tots els passos. I jo crec que amb tota aquesta documentació, home... Teniu, ho teniu una mica més, més fàcil, almenys per, per entendre-ho i per sapiguem més o menys cap on un canal. Dos coses només. Teniu un altre un altre document molt important que és la taula de classificació d'activitats. Aquesta taula... Ui, m'ha sortit amb el control de canvis. Ah... ah ui. Revisar, sí. Una pàgina. Aquí movimiento control de cambio si puedes no. una vista o una pàgina o por imprimir una pàgina? sí claro. no. No, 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 bueno ahí eh, eh, a la taula aquesta la teniu penjada, eh, l'anem revisant. Aquesta última modificació, que no sé si està penjada o se penjarà el dilluns o dimarts, Uh, recull algunes modificacions que han hagut, sobretot s'ha volgut ampliar la qüestió d'observacions de descripcions perquè hi havia coses que no quedaven clares hi ha hagut un, pel mig també uh, interpretacions del, de, de, de la Direcció General d'Espectacles que també han determinat algunes coses que si això sí, això és no uh, hi havia algun error de que, hòstia, això ens havia colat alguna qüestió de que encara està i el tema dels pàrquings, que suposo que després ho preguntareu, el tema del pàrquing encara està una mica flotant, eh, ens té que contestar a l'OGAU, aviam què és el que ells creuen. I sobretot també perquè hi ha i unifica tots els, tot els eh, tràmits. Aquí parlem de, tant de les activitats afectades per la llei de simplificació com per les ambientals, les d'espectacles, tot amb un sol document. I a més hi han el tema d'incendis, de, de, de si estan o no afectades per la, per la llei d'incendis, per l'informe previ d'incendis, i també qüestions també de procediment. Vull dir, parlem allò de que si després de l'informe previ, eh, el tanto que hi ha eh, s'ha de fer la comunicació a l'Ajuntament. No pot ser que el senyor acabi amb l'acte de comprovació a la mà i allò ja està. No, és que no fer res allò. Vull dir, té que entrar-ho dintre l'Ajuntament. I per últim, una altra cosa que també pot, pot servir... Aviam, perdoneu, aquí? Uh, pera, Aviam... Hem estat fent... Ufa, no Hem estat fent tot un seguit de preguntes... s'ha posat en base eh, com si fos les preguntes més freqüents. Per què? Perquè és la manera d'ajudar-vos a interpretar lo típic, les típiques preguntes. Quina normativa de referència és per legalitzar un bar, un restaurant? La llei de simplificació o el decret 112? Quina tenim que aplicar? pues bueno, pues llavors es dona una resposta eh, que es, està consensuada en aquest cas amb, amb espectacles de dir, no, no, la tramitació, si és per menys de 500, és per la llei de simplificació, si és per més de 500, seria ja amb la, amb la llei de, amb el d'aquest 112, eh? el tema de... bueno, ja veureu que aquí hi tot un seguit, quan això és quan es pengi, hi ha tot un seguit de preguntes que han anat sortint, que si l'ocupació de les terrasses és de comptar o no, que si les terrasses es compten per la classificació de l'activitat de bars o restaurants, que si el que dèiem abans, les els canvis de titularitat, si la DR té que portar un nou certificat tècnic o no, no cal. Tot això s'anirà amb segurament a les, a les preguntes més freqüents. I, i ja està, no? Sí. <laughs> vale.